Campingscat, la web dels càmpings de Catalunya, arriba a Malgrat de Mar perquè esta és una destinació campista. Compte en 9 càmpings i més de 5.000 places. Malgrat compte en 4,5 quilòmetres de platges i també el segell de turisme familiar. Molt a prop de Barcelona, a tan sols 65 quilòmetres i també de Girona, només a 45, és una destinació ideal per passar unes vacances en família a la platja. A l'oficina de turisme ens entregaran aquella informació que necessitem, desapareixerà així el paper físic. A les recepcions dels establiments també trobarem que molt paper s'ha convertit ja en codis QR. A les platges, un dels espais que més preocupava per aquest estiu. Malgrat compta en 4,5 quilòmetres de platja, algunes en més equipaments i altres més verges. Hi ha platja, espai i sorra per tothom. Aquí, el distanciament està assegurat. S'ha incrementat la neteja als espais públics i parcs infantils en una desinfecció diària abans de començar el dia. En l'àmbit dels parcs cal destacar el Parc de Francesc Macià, on trobarem unes escultures gegants infantils, ideals per visitar en qualsevol moment del dia. Malgrat és també una vila florida. Parcs i jardins són una constant quan passegem pels seus carrers i estos estan mantinguts sense cap tipus de tractament fitosanitari, cosa que fa que sigui també un espai segur pels més petits. I si el que volem és fer excursions i passejos, aquí tenim una proposta com la Tordera, que ens portarà fins al Montseny, o també altres passejos superfàcils per Malgrat, donat que aquesta població és totalment plana. A més, podem visitar a la desembocadura del riu Tordera un delta, on podem observar aus que estan nidificant. Si veniu a Malgrat, heu de visitar el Parc del Castell. És un dels seus emblemes i si pugeu aquí us quedareu en una cosa, com juguen en la vegetació i en els aromes.